Però també tenim altres qüestions que ja són d'interès del dia a dia del poble, sobretot tres, perquè tenim una qüestió que fa referència a la rotonda de l'entrada del poble, que fa temps que vam comentar que l'Ajuntament volia guarnir-la millor i deixava una mica en mans de la gent del poble de quina manera es feia, per tant és una de les qüestions que es tracta avui. Els escocells de la Riera, que sempre ho han reconegut des del govern, és una de les seves assignatures pendents, no han acabat mai de trobar quina és la millor manera de tenir-los en condicions, i també es parlarà del dèficit del servei de recollida de residus. Aquests són els 3 punts importants del Consell del Poble, i com deia, doncs, l'última convocatòria va ser, si no vaig equivocat, a l'octubre del 2023, per tant han passat 2 anys i mig, que en són uns quants. Jo li preguntava a l'alcalde el per què no s'havia convocat, bàsicament doncs, perquè en aquest òrgan, que és el Consell del Poble, la direcció de convocatòria és al revés que amb la resta de formats. És a dir, normalment, per exemple, el Consell de Medi Ambient és l'Ajuntament. És l'Ajuntament i en aquest cas és la gent que hi participa, no? Els que fan la convocatòria. Bàsicament. Però Déu-n'hi-do, 2 anys i mig, no? Sí, això vol dir que, bé, o per diferents qüestions dins del mateix Consell del Poble no han considerat oportú convocar-lo, perquè no hi havia qüestions que ho consideraven adequades. Això ja és cosa, en aquest cas, de l'òrgan com a tal, però bé, doncs, com dic, li preguntava a l'alcalde els motius, d'aquesta manera ens ho comentava. Doncs mira, fa més de 2 anys que vaig decidir no posar temes que proposo jo com a alcalde. Bàsicament, el Consell del Poble sempre portava el pressupost municipal i el que he fet és, fora del Consell del Poble, convidant els membres i membres del Consell del Poble, tots els veïns i veïnes que formen part del Consell del Poble, els convido a presentacions del pressupost fora del Consell del Poble, perquè entenc que el Consell del Poble és un instrument pels veïns i veïnes d'Arenys de Munt. No és un instrument polític perquè jo vagi a explicar, ni enredar, ni compartir. Jo crec que tinc el meu espai com a polític, com a alcalde, però aquest és l'espai dels veïns i veïnes d'Arenys de Munt. Ara sí, doncs hi ha hagut una iniciativa per part d'algunes persones, membres del Consell del Poble, que diuen, escolta, ja portem molt de temps, tenim propostes a fer, idees a plantejar, i ara sí, doncs ara tenim ordre del dia, tenim propostes que venen dels veïns, no pas per part meva, ni dels polítics, i és la bona notícia. Aquest Consell del Poble es reforça, hi ha doncs, noves persones que volen assumir el lideratge d'aquest Consell del Poble i a més plantegen idees i reflexions a fer en aquest Consell, i sembla molt bona proposta, molt bona idea, i tornar a recuperar-ho, que no sigui una proposta de l'alcalde o del regidor, sinó a proposta dels veïns i veïnes d'Arenys de Munt.